Àngel caigut en la nit del jardí de les roses, en el llot més pudent de la nit del jardí de les roses, en la misèria de la nit del jardí de les roses, en el jardí on és amor o és tedi, en l'oblit on tot és sempre amor, com una daga al coll, com un forçat crit ronc d'auxili, en la zona més fosca de la nit del jardí de les roses.